El dissabte 14 de maig van començar els actes de la Festa Major de Sant Isidre 2022. A les 9 del matí es va fer la benedicció dels horts i tot seguit el popular esmorzar de pagesos i el sorteig de la panera a la Font del Marge. Activitat organitzada per la Germandat de Sant Isidre i la Comunitat de Regants. El diumenge 15 de maig va començar amb una cercavila pels carrers del poble, amb la imatge del Sant, els gegants, l'orquestra Costa Brava, les autoritats i els veïns i veïnes. En arribar a la plaça de l'Església, els gegants i caps grossos van oferir diversos balls. Després es va fer la missa en honor al Sant i, en acabat, l'orquestra Costa Brava va fer la ballada de sardanes a la plaça de l'Església. Al Teatre de l'Aliança Palmarenca va tenir lloc el concert de Festa Major, a càrrec de l'orquestra Costa Brava.
on van oferir músiques de tots els temps i populars catalans. C'est lui pour moi, pour lui, il y en a qui, il me l'a dit.